a tots i a totes. Vull agrair en primer lloc la meva presència en aquest espai de vivències. Soc Mati Peris, actualment soc professora de llengua i literatura a l'IES Càrcer. M'agradaria parlar dels meus pares. Els meus pares, unes persones treballadores, ma mare anava a la bideca, mon pare a l'horta, i sempre han volgut que els fills ens han facilitat, que poguérem estudiar, i sempre es deien que tinguérem oportunitats, que també mai han prohibit o han especificat on havien d'arribar, simplement que pogueren tindre totes les oportunitats. Això sí, quan ma mare sempre ens ha ensenyat que anàrem on anàrem i feren el que feren, que tinguérem per davant sempre tindre coneixement, respecte i que fórem educats, de cap de les maneres. Jo me'n recorde que quan era xocoteta, joveneta, el meu iaio Vicente, que tenia vaques a casa, sempre hi havia moltíssima faena, sempre calia netejar. Quan més dissabte, diumenge, sempre havien de netejar. I això, recordo que ma mare sempre deia, si primer heu d'estudiar, primer és això, i després ja fareu la faena, encara que ella estiguera tot el dia per a fer. I aquest valor de responsabilitat, de que s'havia de fer, jo crec que ens l'ha transmès molt bé. També ma mare, especialment ma mare, que ha sigut una dona sense estudis superiors, la seva feina, ja ho he dit, com era, ella posava molt en valor el silenci. Era una dona que era poc parladora, sabia escoltar molt bé. Això m'ha servit a mi moltíssim, perquè sempre deia que l'enfrontament no ens portava a cap lloc. Sempre era calla i fes la teua, i demostra que paga la pena, que això val. És el gran referent que tinc. Evidentment, ma mare m'ha donat la vida, però sobretot en aquest tipus d'actitud. La meva passió, per dir-ho d'alguna manera, és la meva família, per descomptat. I només i sols darrere de la meva família és la meva professió, l'ensenyament. A hores d'ara encara jo mantinc moltíssima il·lusió de treballar, de portar projectes endavant. Sobretot, encara més m'agrada treballar en aquells xiquets que presenten dificultats d'aprenentatge. Per què ho dic això? Perquè jo sempre vaig ser una xiqueta, he sigut una alumna que he sigut molt disciplinada. He tingut molt clar sempre la cultura de l'esforç. I encara que igual intel·lectualment o per altres raons no poguera arribar o abastar moltes coses, el meu esforç ha sigut per això. Això ho he d'agrair, que ma mare sempre ha estat ahí. I també la gent que he conegut pel camí en aquesta professió. No puc deixar aspectes lligats a aquesta professió, com és el gust per la lectura o fins i tot el teatre, d'acord? Després, sí que he de dir que en la meva professió no m'he sentit mai discriminada com a dona. Al contrari, jo em puc congratular de les meves amistats que són de totes les tendències sexuals, de diferents llengües, etc. I sempre els he comptat entre les meves amistats sense cap discriminació, ni a mi ni jo de cara a la gent. Però això sí, sí que vaig patir una gran discriminació en un moment donat en la meva feina. I la discriminació va ser per ensenyar i parlar la meva llengua, el valencià.
No ho puc contar tot, però vaig tindre una denúncia i concretament la formulació de la denúncia era per parlar valencià no estàndard. És l'única vegada que per la meva professió com a persona i com a dona sobretot em vaig sentir discriminada, perquè a mi també tenia a veure el fet de ser dona. Després, per seguir, jo parlo de Gabriel. Gabriel, el meu marit i company, la meva parella, ens hem fet tots dos com a parella. Érem els dos universitaris, amants de la música, de l'esport, de la cultura, en fi, que a poc ens hem fet com això. I no puc pensar el meu recorregut vital, almenys una part de la meva vida sense comptar amb Gabriel, el meu marit. D'acord? Tampoc puc deixar de banda, i no m'agradaria, és una miqueta com si diguérem un homenatge a la meva cosina Mari. La meva cosina Mari, a part que és familiar, sobretot ja en els anys que ja érem més majors, una persona que cal valorar en ella, jo valorava moltíssim la capacitat que tenia de conversació, de diàleg, la seva amistat i la tranquil·litat que transmetia. Una persona que, a part de que compartíem professió, també compartíem moltes inquietuds, siga de la lectura, siga d'aspectes culturals, siga de tendències polítiques, etc. I la tira a faltar, i no podria deixar-ho. I també, per últim, per acabar, no podria dir les nombroses persones que han fet de mi qui soc. O bé, perquè des del meu veïnat, quan era xocoteta, les ties, que tot eren ties, el meu veïnat, això, sense ser família, però eren totes ties. Des de les meves amigues de carrer, que dic jo, des de totes les persones que han estat treballant amb mi, i puc dir que he treballat en zones d'Alacant, en diferents llocs, i a tot arreu he compartit amb molta gent i m'han fet ensenyar moltíssimes coses. I això és el que acaba de configurar el que avui soc. Abans d'acabar, voldria comentar, és més que res una anècdota, però hi diré per què. Quan era menuda, joveneta, els estius, almenys per les vesprades, anàvem a bordar a Ca Consolín. I allí una cosa de les que es feia moltíssim, a part de bordar i de fer totes les tasques, era escoltar la ràdio. Era interessantíssim. Allí vaig descobrir que la gent escoltava novel·les com Lucecita, que tots vostès recordaran, o aquell programa de la senyorita Francis, i a mi això em va fer prendre el gust ja per la ràdio. Evidentment, actualment, jo continuo amb la ràdio en diferents moments del dia i, per tant, recorde amb molta estima això, perquè ja no sols era bordar, era totes aquestes coses, entre elles la ràdio. I res, ja agrair la meva presència i participació en l'espai Vivències, que es fa per la setmana o pel Dia de la Dona Treballadora, i encoratjar a les dones, siga quin siga el tarannà, perquè tiren endavant que el fet de ser dona ja ho és de per si.